Doncs després d'una llarga trajectòria professional per separat, com a actrius, com a artistes, fa 2 anys vam decidir constituir-nos com a companyia i crear la companyia Dolça Mar i apostar per un espectacle de gran format on hi vam deixar la pell. Doncs sí, la pell i el cervell. Sí. És un bon rodolí. Sí, dins del que és la producció, la creació i producció d'un espectacle, hi ha diferents fases, que és la creació, la producció i la distribució. En aquest cas, nosaltres, la companyia Dolça Mar, som 2, hem optat per distribuir-nos aquestes tasques. Jo m'he encarregat més del que és la creació més aviat artística i tècnica, que és això, disseny de llums, edició de so, la dramatúrgia, el guió, i entre totes dues hem fet una mica la creació de la idea a nivell creació de personatges, escriure la part estructural de l'obra, dissenyar les coreografies i pensar en tot el món estètic d'aquest espectacle, que després això s'ha materialitzat amb vestuari, amb escenografia, i sí que hem comptat amb diferents col·laboradors, però principalment tot el món que es veu a dalt de l'escenari de la Frontera Inesperada ha sortit d'aquí. Ai, d'aquí! I després jo m'he encarregat més del tema de distribució, de contacte amb tots els programadors, perquè ens vinguin a veure, perquè per un espectacle el més important és que et vinguin a veure els que programen les sales. Exacte. Aquesta visibilitat, doncs, ben bé, és un punt com gairebé surrealista, perquè ningú et dona accés a un espai escènic si no et compra l'espectacle. I ningú et compra l'espectacle si no va a un espai escènic on pot veure el teu espectacle. És un peix que es mossega la cua. Per tant, quin recurs tenim les companyies consolidades per visibilitzar els nostres espectacles? Doncs anar a festivals, ja que tothom coneix, com Tàrrega, Igualada, o buscar-te una mena de col·laboració d'un espai escènic que et cedeixi l'espai i obri portes al públic per poder tenir aquesta opció. Lo apassionant de tot això és que si tu tens una idea, la pots escriure, la pots materialitzar, la pots dur a l'escenari, la persona que millor pot distribuir aquesta idea, ja ens agradaria tenir algú, però som nosaltres mateixes. Nosaltres partíem d'un pressupost limitat, però teníem uns estalvis. O sigui, ha estat autofinanciat, però també ens hem ajudat del micromecenatge. Que el micromecenatge consisteix en difondre aquesta voluntat de creació d'un espectacle a través de xarxes socials i a través de diverses plataformes. I el públic, diguéssim, és el que ajuda a crear l'espectacle amb una aportació econòmica, amb una retribució, que és veure l'espectacle o merchandising, samarretes, etc. Hi ha una compensació per aquesta persona que porta i per la companyia. En el nostre cas ens va anar molt bé per acabar en el nostre cas per financiar l'escenografia, que era un punt que ens trontollava una mica, no? Perquè hem creat un espectacle de gran format i llavors volíem una escenografia acord amb l'espectacle, amb el que necessitava l'espectacle. I ens va ajudar a complementar econòmicament, no? Exacte. Una cosa que ens pregunten, que també el cap, és que com us ho feu per crear? Perquè mentre tu crees, mentre fas i desfas, la teva vida, tant personal com laboral, està completament focalitzada en el procés creatiu. Doncs la resposta és que mentre els artistes creem, ens dediquem a això, a crear, i vivim amb els estalvis que hem pogut generar en mesos anteriors o els estalvis que creiem que generarem després de la creació d'aquest espectacle o amb altres projectes. O sigui, en aquest territori, diguéssim, a Catalunya o al país en general, sí que hi ha una mancança de suport de l'artista, no? De suport econòmic a la creació. És un tema important, així com altres països molt propers, França mateix, ajuden econòmicament a l'artista i li proporcionen tant llocs d'assaig com un minisou, no?, per crear. Aquí has de tirar d'estalvis o has de buscar feines alternatives per subsistir. És que al final és això, no? Necessites crear, però també necessites viure, no?, mentre crees.